bona tarda a Aleix Sales, que ens porta, com sempre, la seva secció En tu cara me sueno. Què tal? Yes. Com estàs? Bona tarda a tots i a totes. Què tal? Doncs mira, aquí, començant a assaborir els colors de la primavera. Sí, no? A Brussel·les ara sembla que fa més sol, no? Una mica més de calor allà, o què? Una miqueta més, sí. En comparació amb la neu de fa uns dies, doncs sí. Neu! Uau. Sí, ha pujat una mica i almenys ha sortit el sol, perquè van haver-hi uns dies una mica depriments allà en tot de pluja i, en fi, molt trist, però sembla ser que la primavera ha arribat i que tots podem ser més feliços. A Bèlgica també tenen la dita aquesta d'en abril aguas mil, o no? No, de fet em van explicar la dita que tenien, però me n'he oblidat. Ai, per al pròxim programa no ho portes. Sí, però a Alemanya, que està doncs, al costat, tenen una dita que és l'abril fa el que vol, i que vindria a ser una mica doncs, això, que pot nevar, pot ploure, pot fer 25 graus, doncs això. No sé què, el que diga, sí. Doncs molt bé, com tenim aquí a Sant Jordi per aquesta secció? Doncs mira, aquí Sant Jordi doncs, preparat per passar-lo d'una forma molt trista perquè, òbviament, no serà com està a Catalunya i ho trobarem molt a faltar. Però bé, no sé. A veure si en algun lloc venen llibres i puc comprar alguna rosa o alguna cosa. L'única persona comprant flors aquell dia, bueno, és el que hi ha. Home, cal dir que els belgues, així com a societat, els encanten les flors i no sé, per exemple, van considerar les floristeries com servei essencial durant la pandèmia, així que... Ai, que maco! Doncs la veritat és que sí que ho són. Perquè és que les flors ajuden molt, psicològicament. ¿Estás triste? Sí. Flores. ¿Estás contento? Flores. ¿Tienes hambre? Flores. Bueno, eso ja... Sí. I un dels meus companys de pis té com 9 plantes a l'habitació i em va explicar que la seva nòvia, que viu en un altre lloc, tenia com 60. I... Iguals. En fi, perquè veiés... Quiero llegar a eso. Però tienes gatos. Efectivamente. Sí, això és un altre tema per vosaltres. Però bé. No se pot tenir tota esta vida. Doncs a veure, com que avui parlem de Sant Jordi, doncs jo us he portat els 3 pilars bàsics de Sant Jordi, que són les roses, els llibres i l'amor. Oh. I per això doncs, que us portaré un recull doncs, d'escenes televisives que parlen d'aquests temes. Començarem per les roses. I començarem posant-nos amb una institució com és En Blau. Per què? Perquè recuperarem un moment d'un dels seus redactors quan estava al programa T'he vist, que per un Sant Jordi doncs, es va dedicar a repartir roses a les seves companyes de TV3. I m'he oblidat de presentar aquest bon home, que és en Darío Porras, no és el Marc Villanueva. Aquest és una mica menys follonero. Com has dit que es diu? Darío Porras. Ah, vale, es que no ho havia entès. ¿Qué habéis entendido, Elizabeth? Darío Porros. De verdad, es que esta chica, o sea, Ay, es lo que había entendido. supera los 15 años, Elizabeth, por favor. Joder, tío, es lo que había entendido. Ay, de verdad, tengo las uñas pintaditas de glitter. No supera los 15 No lo años. supero. Efectivamente. Vale. Supera-ho. Una rosa per la rosa més guapa de TV3. Una rosa per la rosa més mac, per la rosa més guapa de TV3. Una rosa per la rosa més guapa de TV3. Què dius ara? No els hi dic a totes. No se diga todas, es como ahí. Oye, pero y Muy buena. y o sigui, com pronuncia rosa i rosa és molt important, t'has dado cuenta ahí? Has parat l'oïda de diferenciar la S sonora de la S sorda? Molt bé, Home, treballa a TV3. Más le Home, vale. exacte, si aquest home estava treballant a la Corpo, havia de passar aquesta prova, que si no que jo més o menys l'he hagut de passar també, així que... Tienen un almacén allí cerradísimo para cuando la gente pronuncia mal. Les pegan latigazos en la espalda. No volverá a pasar esto. En fin. Segurament. O els Para envien nada al trabajo Gulag. yo para esta gente. Es como me lo estoy buscando también a veces, en fin. ¡Sigamos! Saltem als llibres, ara. Sí.
Sant Jordi és també el dia del llibre. I sempre corre el tòpic de que els joves no llegim, de que a la gent jove doncs, no li interessen els llibres. Però és cert això? Fa un temps la Thaís Villas a l'Intermedio va anar a parlar amb uns joves per preguntar-los pels seus hàbits de la lectura. I eren aquests. Que os puede aportar la lectura. Sabiduría. ¿Y revistas? ¿Leéis el Hola? ¿Leéis revistas del corazón? ¿El Superpop? No, a mí yo leo la Interview. Usted habla de los coches, pues ya, no sé, es que no me fijo, yo no me pongo a leer, yo veo las imágenes. ¿Leéis el Marca? ¿Leéis el Sport? País, Mundo, Razón, ABC? Hombre, el 20 minutos sí. El 20 minutos. El 20 minutos. ¿Qué te gusta a ti el 20 minutos? El horóscopo. ¿Qué es lo último que has sabido a través de una revista? El precio del Audi A3 de segunda mano. ¿Cuánto valía? No me acuerdo. Una cosa. Sí soy el niño del horóscopo, sí soy. Es que digo, es como por un momento ha habido como algo de esperanza en mí cuando he hecho interview, porque hay peña que hacía entrevistas muy heavies en interview, como muy tochas, y he habido como un momento de esperanza en plan de, no, ni de coña, o sea, Rocío, por favor. És que Interview feia periodisme d'investigació. O sigui, a banda d'ensenyar carn, tenia el que tu has dit, unes entrevistes en profunditat i uns reportatges d'investigació que van ser cantera de periodistes. Però aquí m'agrada molt la sinceritat del noi. També, com tu bé dius, Eli, l'horòscop. O sigui, Ferran Bassaganyes, possiblement tens un seguidor en aquesta persona, així que fitxa li queda't força amb ell. Hay que captarlo. Sí. També, per mi el meu favorit és el Hall of Fame de l'amic, que és incapaç de retenir la única dada que ha consultat darrerament en una font bibliográfica. Pero está muy bien porque es como que te dice el modelo del coche, segunda mano, como todos los datos, excepto la parte importante que es lo que cuesta. Pero bueno, está como ahí. Prioridades, amiga. Aquí cada uno prioriza lo que quiere de la información. A lo mejor no lo quería comprar. Este chico, sencillamente, le gustan los coches y se ha quedado con lo que le interesa. El modelo, la marca, la matrícula, todo. A ver, para robarlo, ¿vale? Claro, O sea, claro. Por eso no se queda con el precio, porque va a robarlo. Per saber quant pot demanar pel cotxe. de recompensa. Jo li he fet la feina a aquest bon noi una mica i he consultat a Wallapop i he de dir que pot trobar models entre 2.000 euros si vol un model de fa 18 anys i 16.500 si vol un de fa 4 anys. Així que té una àmplia gamma on decidir aquest bon home. Val. Doncs... La bona vida. Exacte. Doncs vull continuar perquè això va ser a Madrid, però què passa a Catalunya? Els joves catalans també tenim aquests nivells de lectura? Doncs un dels millors programes que ha donat mai la televisió catalana, que es deia La Teva, va sortir una dia de Sant Jordi a preguntar als joves sobre aquest fet. A veure, aquí n'hi ha parelletes, alguna noviero. Llavors no us han regalat ni llibres, ni... Sí, a mi m'han regalat una rosa. Sí? No me han regalado ninguna rosa. A tu t'han regalat algun llibre? No. I lo quieres? No. Home, però això és mentida, no? Això de dir que els nens així no llegim a aquestes edats que teniu vosaltres és mentida, no? Sí. Ho just. Llegim els mòbils. No teniu llibre preferit, no, encara? No. Només m'he llegit un llibre a la meva vida. No, 2. D'això, Perdona si et dic amor en català i en So d'en Pitus, quan era petiteta. És com dir me leíte o en el parque. Com? Hores al cole. Però llavors, a veure, Que tinguin resultat. jo encara estic esperant, o sigui, que imagina't. Cultura catalana, perdona, em sona en Pitus. És que aquest programa... Quina persona de Cataluña no ha llegit el So d'en Pitus? Mi hermano, porque no leía ni que lo mataran, pero era lectura obligatoria para el colegio. Hola, qué fuerte. So d'en Pitus. Todo el mundo, Però aquest programa, sí, em fa especial il·lusió que tregui aquest tall perquè jo vaig estar participant per la part ja final d'aquest programa, La Teva, a Badalona, com a càmera, i ho passàvem superbé, i és que, de veritat, l'Adrián és un crac. Aquí som una plataforma molt humil, però, de veritat, contracteu a l'Adrià per fer merdes, també. És que, de veritat, és que aquesta persona que és un geni i té una dinàmica, de veritat, m'encanta treballar amb ell. És superguai. Home, només cal veure el suc que ha tret en aquesta gent. Parlant de la noia en qüestió, ha llegit només 2 llibres, però... Dos en català, eh?
Sí, els ha llegit els dos en català. Ha llegit 2 llibres, però en català, perquè ha dit els dos en pitus i 3 metres sobre el cielo en català, ha dit. Perdona si et dic amor en català, que ho has remarcat. Perdona, està contribuint. Per això. Oh, molt bé. No, molt bé aquesta noia. També han llegit només 2 llibres, però ha passat... Bueno, ha cobert tots els aspectes de la literatura, que és llegir bona literatura, com és el Zoo d'en Pitus, i mala literatura, com és Federico Mozzia. Així que... Per què has de llegir més, noia? Ja tens tot cobert. Efectivament. Leído uno, leídos todos. I bé, i ja saltem a l'últim tall, que és per parlar de l'amor de Sant Jordi. Bueno, no de Sant Jordi, perquè no és una història catalana, però és una història d'esperança per tots aquells que aquest divendres, avui, no rebeu ni una rosa, ni un llibre, ni qualsevol altra cosa. Bàsicament és aquesta història d'amor tan particular d'algú que va decidir no esperar més i es va fabricar l'amor. Es una pareja sin igual. Pablo Calazán dice estar perdidamente enamorado de Dmitry Ivanov. Dame quitarte la cafita. Para que puedan apreciar sus ojos, ¿verdad? Todo, hasta el detalle de las pupilas. Dice que luce como el hombre que siempre soñó. El detalle es que es un muñeco de silicona. No sé si habéis La dado razón por cuenta. la cual llegué a Dimitri fue por la sencilla razón de que me desilusionaron. Donde me dijeron que nunca iba a ser feliz con nadie en esta vida. Algo que no aceptó, por eso contactó a un artista que elabora bebés de siliconas en la China y diseñó a Dimitri, pero tamaño natural. Fue con el concepto, similitudes que se parecieran a Justin Bieber, pero tienen sus caracteres como su pelo, color claro, sus ojos. Él tuvo un costo de $2,100, sin contar el transporte, que eran 350, porque pesa 100 libras exacta. El encuentro, dice, fue un flechazo directo al corazón. Sí, nos casamos el 24 de enero, hice una fiestita, ¿verdad? Con esto de la situación del COVID, pues todo el mundo con su mascarilla, pero fue algo más familiar. Actualmente hacen todo tipo de actividades juntos, como cualquier pareja. Tengo una persona al lado que realmente no tiene que hablar para que no me insulte. Y hoy en día estoy más que enamorado, es un sueño. Una relación que merece cualquier esfuerzo. Es bien tedioso el subirlo, el cargarlo, pero dicen que por el amor todo vale. Es como, me preocupa lo que diga de manera, bueno, no puede hablar, así no me insulta. Y es como, pero qué relaciones has tenido tú, por favor, qué miedo. Uf. Ay, es que no sé, te juro que no sé ni qué decir. Home, yo sí. Muy bloqueada ahora mismo. Tengo muchos pensamientos, porque primero pienso en, imagínate ser el ex de esta persona. En plan, ¿qué cojones? Yo he salido con este tío. Bueno, pero te has librado. Ya, pero es culpa mía un poco esto. O el futuro novio de esta persona, en plan, que tú lo conoces y luego te encuentras esto, en plan, te explica como toda esta manera, no es que pasó una época muy mala. Pero si se ha casado. Pero yo creo que nuestra vida no va a estar así. Tú has hecho votos y has dicho, hasta que la muerte nos separe. Porque el otro ya está muerto. ¿Cómo va a morir el muñeco? ¡No puede morir! I com gestionaran el divorci si troba una altra persona també és un dubte. Perquè... Es que tengo muchas dudas yo con esto. No sé, ha de ser un acord mutu d'alguna forma. También te digo, planteando si no fuertemente esta posibilidad porque nadie nos quiere. Elizabeth, no quiero ser la amiga que te tenga que decir esto, por favor. O sea... Es broma, es broma. ¿O no? Però bé, una preciosa versió de... La pel·lícula aquella de Ryan Gosling, la de l'Art i una xica de verdad, és exactament això, però... Pero en versió... Pero la realidad siempre... Supera la ficción, sí. Exacte, sí. També que vigili una mica, perquè si el ninot ve de Rússia, podria acabar enverinat, potser el cònjuge, una mica com el mainat, que també la... Bueno, las pintas que lleva el de silicona es un poco, como la esposa, ¿cómo se llamaba? L'Àngela Dogorovsky, o no me'n recordo. Sí. I no sé, i potser podria acabar com una nova entrega de crims, que últimament a Catalunya estan passant una de coses que Carles Porta té molta feina. Jo també t'ho dic, Carles Porta, no facis capítols de 2 parts perquè jo, immediatament que acaba la primera part, buscaré a Google com va acabar el cas i ja tindré spoiler per aquesta setmana.
és que així no funciono jo no puc és que Bueno, no que puc viure. dilluns vam tenir la segona part de la Permanyer, que va ser bastant interessant. És com no es pot fer coses d'història i de documental i deixar-ho com en parts, perquè clar, és molt fàcil consultar. Dijo la que se ha tragado las no sé cuántas mil películas de Star Wars, que hay 8.000 millones de pelis y son un montón de partes, porque... Pero no puedes, o sea, si sale una y tienes que esperar a la siguiente, no puedes consultar lo que pasa a la siguiente, porque es imposible, no existe esa historia de la humanidad. És verdad. Exacte. Quan ja saps quan tens el final escrit en algun lloc, doncs és més difícil aguantar la temporalitat i el suspens que es proposa. Per això, Carles Porta, fes capítols seguits. Sisplau. O que duren 2 horas, porque con 1 hora no tenemos I suficiente. si és que a més després fiquen un capítol de crims de temporada anterior i jo, pues no, fica la segona part, home, fica la segona part. Clar. És que és de calaix, sí, totalment a favor. Hem entrat aquí en aquest debat de sobte, no té res a veure massa. No, però és necessari. Regalem-nos el llibre de crims per Sant Jordi, sisplau. És una plataforma de denúncia, és totalment necessari fer aquesta mena de crides. Doncs bé, després de tot això, si no teniu roses, si no teniu llibre, si no teniu amor, doncs no patiu, perquè almenys ens tindreu a nosaltres per aquí, per animar-vos la vida i l'existència en aquest dia de Sant Jordi.